El president de la Generalitat assegura que les pulsions separadores a què feia referència en el seu discurs de la Diada també venen de Madrid. A Barcelona, ahir unes 9.000 persones es van manifestar reclamant la independència. Hola, bona tarda. La tuneladora Barcino podria arrencar demà mateix. Fons de l'obra asseguren que reprendrà el camí que la portarà fins la Sagrada Família d'aquí a uns dies. Avui, però, no hi havia activitat a la zona. Divisió en el sector del taxi davant la possible llum verda als taxis de 6 passatgers. L'Institut Metropolità del Taxi estudia la mesura i si això implicaria una tarifa especial. El cineasta francès Claude Chabrol ha mort a París als 80 anys. Va ser un dels fundadors de la Nouvelle Vague en pel·lícules com Le Beau Serge, a més de ser un dels crítics destacats de la revista Cahiers du Cinéma. En esports, l'Espanyol jugarà aquesta tarda a Villarreal. Mentrestant, el Barça analitza la derrota inesperada d'ahir a casa contra l'Hèrcules per 0-2 gràcies a 2 gols de Valdés. De seguida en parlem. Abans, titular del temps. Barcelona no plourà, però sí ho farà a moltes de les comarques de l'interior de la regió metropolitana de Barcelona. Tècnica, la tuneladora Barcino torna a la feina. Serà segons fons de l'obra a partir de demà. Aquestes setmanes s'ha treballat al fons del pou i s'ha revisat la màquina per posar-la a punt. Al seu capçal. En els pròxims dies, la tuneladora s'aproparà al temple de la Sagrada Família, que en aquests moments es troba només a 2 carrers. L'Institut Metropolità del Taxi estudia la possibilitat d'autoritzar taxis per a 6 passatgers a Barcelona. Fins ara la llei els obliga a transportar com a màxim 4 persones. La mesura es podria aplicar a partir de 2011. El que encara no està clar és en quins termes es faria i s'implicaria això un increment de la tarifa. La divisió d'opinions entre els professionals del taxi també és un escull. El Juan Manuel és taxista i el seu cotxe té capacitat per a transportar 6 viatgers. L'Institut Metropolità del Taxi estudia poder autoritzar aquests... A l'aeroport, el futur passa per la incorporació de vehicles elèctrics. L'objectiu és que el trànsit intern generi la mínima contaminació ambiental i acústica, si pot ser zero. Això es tradueix en una prova pilot de la qual ara s'extrauran les primeres conclusions. En funció dels resultats, la implantació definitiva d'aquests vehicles podria acabar sent realitat d'aquí a un any. Aquest ha de ser el futur del transport. Els vehicles elèctrics guanyen cada cop més terreny i això també es nota en el sector públic. Ara és el... El president de la Generalitat, José Montilla, ha matisat avui el seu discurs oficial amb motiu de la Diada. En una entrevista radiofònica, Montilla ha explicat que quan parlava de pulsió separadora, també es referia a la que ve de Madrid. Segons Montilla, el seu discurs no va ser partidista, com creuen altres formacions, sinó que va ser mesurat i amb sentit institucional. Entitats i plataformes sobiranistes van convocar ahir una manifestació amb motiu de la Diada. Va ser un dels darrers actes d'una jornada de les més tranquil·les dels últims anys. 9.000 persones, segons la Guàrdia Urbana, van participar en aquesta marxa reivindicativa que va acabar amb la crema d'una foto del rei. Pràcticament a la mateixa hora s'otorgaven les medalles d'or de la Generalitat, la màxima distinció del govern català. El primer guardonat ha estat l'Abadia de Poblet. Vejam si tenim imatges, perquè el president de la Generalitat n'ha destacat la importància per ajudar a conèixer una de les èpoques més importants de Catalunya. I pel seu servei a la cultura durant més d'un segle, l'altra medalla d'or ha recaigut en l'Institut d'Estudis Catalans, on en el seu discurs el president Montilla va fer una crida a la reflexió davant, segons ell, l'estat d'agitació que viu Catalunya. Tornem a tenir problemes tècnics, ho lamentem. Seguim amb més informacions. Turquia decideix avui si la reforma de la Constitució votaran en referèndum si accepten les
islamista moderat de Recep Tayyip Erdogan i vol introduir unes modificacions que pels qui defensen el sí farien avançar la democràcia turca cap a un model més europeu. En canvi, per la comunitat laica que defensa el no, els canvis donarien massa poder al govern i temen que després el faci servir per islamitzar el país. Davant d'això, la minoria kurda podria decantar la balança, però els seus representants han demanat el boicot. La Nouvelle Vague perd una altra de les seves figures. Claude Chabrol, el veiem en imatges, ha mort avui a París, als 80 anys. El cineasta francès va dirigir una cinquantena de pel·lícules, entre les quals destaquem la primerenca Le Beau Serge, La flor del mal, o Gràcies per la xocolata. Chabrol no només va contribuir a la renovació del cinema francès de finals dels anys 50, sinó que també va destacar per la seva faceta de crític a la prestigiosa revista Cahiers du Cinéma. Déjame querer. En esports, el Muntanyesa ha guanyat l'Europa per 2-1 en el derbi barceloní de tercera divisió. Els de Nou Barris no coneixen la derrota en Lliga, mentre que els graciencs en sumen dues de consecutives. Fins aquí l'infodia d'avui. Marxem, com tots els diumenges, amb música. Avui hem escollit Joaquín Sabina, que tocarà aquesta setmana al Palau Sant Jordi, i tornarem amb més informació a 9:45 de la nit. I també podeu estar connectats amb la informació a través del portal web btvnoticies.cat. Que vagi bé la tarda i fins després.